Bon dia a tothom. Avui parlarem de la poesia modernista, és a dir, del decadentisme, del simbolisme i també del prerafaelitisme. Per tant, acabarem parlant, com tots sabem, de Joan Maragall. Per parlar de la poesia modernista, el primer que hem de fer és situar-la, és a dir, a finals del segle XIX, amb moltes incorporacions d'influències foranes de fora d'aquí, de Catalunya, amb petites plataformes públiques que fan que aquestes incorporacions, aquestes influències, arribin als nostres autors. I és a través, sobretot, de revistes que s'hi troben aquestes influències. Hi ha una diversitat d'estètiques, conviuen el simbolisme i el prerafaelitisme i s'enfronten al vitalisme i al parnassianisme. Hi ha una evolució que podem veure escrita a l'avenç, amb una primera etapa en el director Parés, on es volen textos vius com els de Maragall, que defensa l'espontaneïtat, i els de Peles Mestres, que s'aproxima més al realisme. Canvia en una segona etapa aquells redactors que formen part de l'avenç prefereixen Maragall a Peles Mestres. Els períodes d'aquesta poesia modernista es poden dividir en 3 etapes. En una primera etapa trobem una ruptura amb la tradició vuitcentista, és a dir, el simbolisme entra en joc. Després trobem una diversificació de tendències, és a dir, predomina l'espontaneïtat. Finalment, hi ha una doble corrent en aquesta última etapa. Hi ha la nova plèiade, que és un conjunt d'autors, on conviuen moviments per regenerar precisament el modernisme. I finalment, a la veu de Catalunya podem trobar una mica d'aproximació al noucentisme. Si analitzem el decadentisme, aquí a Catalunya ens hem de situar en la primera representació de la intrusa de Maeterlinck a Sitges, que serà una població simbolitzada com el rovell de l'ou, precisament, de tot aquest moviment. També hem de dir que hi ha la desaparició de l'avenç i que a l'avantguàrdia podem trobar Rossinyol i Caselles, que se celebren festes modernistes al Cau Ferrat i que els Jocs Florals i nous corrents literaris conformen una situació especial perquè es dongui aquest decadentisme a Catalunya, és a dir, l'entrada del simbolisme i, sobretot, l'expressió decadentista. Les característiques d'aquest moviment són un conjunt de corrents romàntics de segona meitat del segle XIX, és a dir, s'ajunten romàntics alemanys amb la influència d'Edgar Allan Poe. També hi ha un corrent idealista i espiritualista, és a dir, es busca evadir-se del món, i destaca l'obra Les flors del mal. Pel que fa al simbolisme, hem de dir que és una experiència emocional de l'individu a través, naturalment, dels símbols. A partir de l'obra Enllà de Maragall i d'Horacianes de Costa i Llobera, veiem el parnassianisme i el classicisme, que són les bases precisament del futur noucentisme. Pel que fa al prerafaelitisme, hem de dir que és una aproximació a la natura, és a dir, un rebuig a la indústria. Hi ha una predilecció dels autors per l'edat mitjana, amb temes com la tristesa o la fantasia o la foscor. Hi ha un grup d'artistes anomenat la Germandat. I tot això serà la introducció de la dècada dels 80, amb una obra com la de Misela Santa, de Caselles. Naturalment, hem de parlar de Joan Maragall, que va néixer a Barcelona el 1860 i va morir el 1911. Maragall va treballar al despatx del seu pare, va estudiar dret, va col·laborar al Diari de Barcelona i també amb l'Avenç. El 1894 va guanyar els Jocs Florals amb l'esplèndida poesia de la sardana i el 1904 és declarat mestre en gai saber. S'ha de dir que després de la Setmana Tràgica va escriure articles a La Veu de Catalunya i que va ser, per molts, la veu de la consciència de la seva classe social, és a dir, de la burgesia. Joan Maragall coneix moltes llengües. Això fa que sigui influenciat per Goethe, per Nietzsche i per Novalis. Se'l coneix com l'autor de la paraula viva, és a dir, que defensa la sinceritat i l'espontaneïtat. També va escriure molt d'assaig, abundós en tot format, articles, epístoles i altres gèneres, però sobretot en castellà. Va ser molt neutral en tots els temes i per això
va ser molt respectat per tothom. Tenim entre les seves obres d'assaig l'elogi de la paraula i l'elogi de la poesia. Com coneixia tantes llengües, es dedicà també a traduir, i traduir sobretot de l'alemany, de Goethe, Novalis i Nietzsche, o cançons populars. També va traduir clàssics com Homer i Píndor, i d'altres llengües, com el francès o l'occità. Pel que fa a la poesia, el gènere per excel·lència de Joan Maragall, hem de dir que abordà temes com la mort, l'amor, la natura, la histèria i sobretot les tradicions. A la seva primera etapa trobem pirinenques, amb un estil decadent, amb poemes com La vaca cega, on s'aborda la solitud, el simbolisme, el destí i la tragèdia, i també, per què no dir-ho, el cant de la senyera, un cant sobretot a la pàtria i a la història. Més endavant escriu Visions i cants, aquest llibre que tant s'ha estudiat, on podem veure el vitalisme de Nietzsche, la teoria nacional i els mites històrics, és a dir, tot allò que configura el món maragallià, però tot amb un català molt pragmàtic. Trobem a dins Oda a Espanya, a partir del desastre colonial espanyol, també el cant espiritual, un poema metafísic sobre l'essència humana. I, finalment, podríem dir que dins d'aquest gran llibre hi ha el Comte Arnau, on hi ha 3 versions de la mateixa llegenda, cada una d'elles diferent segons l'estat de Joan Maragall. Joan Maragall va defensar la paraula viva, és a dir, aquella paraula que surt de dins, espontàniament. I amb això us volem dir adéu. Fins una altra.